Hola, sacarinets. Hola. Bueno, a veure, per a començar, suposo que et dec una explicació de per què he estat un any i pico sense pujar vídeo. Cuenta lo que está pasando. Cuéntalo. En vez de hacer esto, cuenta. I a veure, explicació, però la veritat que no en tinc una així molt... que sigui així com de pes. A veure, és cert que al principi vaig tindre uns mesos complicats en quant... bueno, sentimentalment pues, m'havien fet mal i no estava jo molt centrat com per a fer vídeos. Esa señora te quería, porque te ha querido. Y la has hecho mucho de sufrir. I després, pues res, o sea, gravava vídeos i això, però se me va trencar l'ordenador. Estamos locos. Un show de por. I bueno, i després quan ja tenia ordenador, és que això és lo fort. Cuidado. Quan ja tenia ordenador, no m'anava el programa en el que jo he dit sempre, i els altres programes eren un lío, i bueno, en fi, mi mente. Però res, la cosa és que ja estic així, que ja he tornat. Que ara ja la idea és pujar un vídeo cada setmana. ¡Ahí va, chaval! ¿Quién es? ¡Allá va! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¿Qué ha pasado? ¡Uy, uy, uy, uy! En principi pujaria divendres totes les setmanes, perquè penso que divendres és un dia guai. I més a l'estiu, que divendres ja, doncs no sé, en realitat ni estiu ni hivern, vull dir, divendres, doncs divendres, no? Es fantástico. ¿Te gusta? Me encanta, ¿eh? Era més que res per a dir-vos això, vull dir, que ja està, vull dir, vaig tindre uns mesos complicats, però que ja està, que ja estic així, que ja vaig a fer vídeos totes les setmanes, vaja. Que res, que ara, com anirà el canal a partir d'ara? Doncs a veure, igual un dia puge jo reaccionant a alguna pel·lícula o alguna sèrie, o jo o fent algun challenge. ¿Cómo quieres que te mire? Cara de sardina frita. Si cada vez que te miro se me revuelven las tripas. O jo què sé, el que siga. Igual un dia de repente dic vaig a fer un biscuit, vaig a fer un vídeo per a que els meus fans es veguen com faig el biscuit. Las cosas hay que probarlas. Cuando lo probemos, lo probemos. No sé, coses així, sabeu? Vull dir, coses rares. Coses rares, però que mira, que igual tenen el seu sentit, sabeu? No sé, en fi. Bueno, yo he echado mucha imaginación. I avui, per exemple, doncs, avui parlaré d'una cosa molt senzilla, que és la visibilitat del col·lectiu LGTBI, el poc visibilitzat que està el col·lectiu en la ficció espanyola. A veure. Dejamos los cielos y vamos a la... Que sí, que n'hi ha parelles, que sí, que al llarg de la història de la ficció espanyola, doncs sí, n'hi hauran hagut parelles. Però jo pense, així, en mi mente, n'hi ha tantes parelles LGTBI com d'heterosexuals? No, no n'hi ha, evidentment. Sí, lo digo. Per què no es fan tant de parelles? Jo xipege sempre, em pareix molt necessari xipejar aquestes coses i donar-li bombo. Perquè a dia d'avui, per exemple, jo a dia d'avui xipege molt la parella de dos xicones, Luisita i Amelia, a su vez, Pablo Usero i Carol Rovira, de Amares para siempre. Jo les xipege molt, jo què voleu que us diga, jo de repente vaig veure un vídeo per YouTube i va ser com... Y me caí redonda, tía. El azúcar. Que guapet. I encara no eren novietes ni res, perquè ells començaven sent amigues, però en fi, que me'n vaig del tema. I a dia d'avui, aquest xipeo, aquesta parella d'aquestes xiques, a dia d'avui té un spin-off propi per a elles, que treta 3 Player Premium apostes a la seva aplicació, i, o sea, a dia d'avui estan sent un referent molt important. Me he sentido muy orgulloso, entonces me ha dado un subidón. Senyor, per què hem tingut que esperar a l'any 2020 per un spin-off d'una parella de dos xicones? No ho entenc. ¿Esto qué es? Papel. Perquè, claro, o sea, no ho entenc, no li trobo el trellat a que hagin tingut que esperar mogolló anys, perquè jo ja era de les que xipeava Maca i Esther de Hospital Central, o sea, ojo. Jo és que mira, Maca i Esther de Hospital Central, Celia i Aurora de 6 germanes, la meva germana Imma, me viciar Imma, si estàs veient el vídeo, un besito, amore. Què més? Isabel i Cristina de Tierra de Lobos, Pepa i Sílvia, de Los Hombres de Paco, què més he xipejat jo? Bueno, Maitino, que són Maite i Camino de Acacias 38, que a dia d'avui també estan. Elles també han fet un spin-off, però un podcast, que per cert s'estrena el dilluns dia 20.
I vull dir, i clar, jo xipejava ja parelles. Segurament me'n deixo alguna, perquè jo a David i Fer també xipejava, si lo digo. De físico-química, si lo digo, jo xipejava mogolló. Però, claro, sempre, al final, pues, algú acabava mort. O sea, perdó, arroba spoiler, perquè al igual ara ve algun spoiler, però jo sempre us he dit, per exemple, a Sílvia la mataven el dia de la boda, a Fer la mataven a l'institut d'un disparo, o sea, d'un tir, igual que a Sílvia la boda. Què més? Isabel i Cristina. A Cristina la matava a l'home d'Isabel. Li pegava unes pendolles, pegava un colp al cap. I no la matava ella i a la criatura. Aurora, de Celia i Aurora, de 6 germanes, també es moria, li agarrava un xunguele. Un xunguele no, li agarrava una malaltia, però no me'n recordo quina era. En fi, perdó. I també es moria ahí en els braços de Celia. Mira, plores, no puc. A mi me merece la pena. Què més? Bueno, Maca i Esther van acabar bé. Se van anar a Argentina, però, xica, van acabar bé. ¡Sorpresa! Doncs, de moment, l'únic xipeu que tenim que està anant bé, ojo, és el que està anant ara. I, bueno, bé, tampoc, que pobretes meus han tingut que patir lo seu a la novel·la. Que si electroxocs, que si no les volen perquè són bolleres, que si no sé què. No, ja està bé de patir. No merecemos. No puedo más. Ya no puedo más tirar del carro. Entonces, desde aquí la meva reivindicació ve a ser que, per favor, que alguna parella acabe bé, que no es muigui alguno dels dos integrants i que visca, per favor. Díselo a España. Ho dic rient-me perquè tinc burrera, però no és de risa, això. Me dijo esto tal cual. Carlota, es vergonzoso. Es vergonzoso y perdonarme ya está bien. ¿Vale? Ya está bien. Poca broma, és que no és de risa. I jo, real, estic molt enfadada i molt disgustada perquè no em pareix lògic aquestes coses. Perquè els heterosexuals sempre acaben bé. Per exemple, a Los Serrano, Lucía es moria, l'atropellaven quan naixia Santiaguín, però al final de la sèrie, com era un somni, Lucía estava viva. Entonces, jo pregunte, per què els heterosexuals sempre acaben bé? Bueno, a Carolina de l'Internado Roque se la carregava, però vull dir, per què tots acaben bé i les bolleres sempre acaben malament? No ho entenc, no és just, no em pareix lògic, no. Lògica not found, error 404, no em pareix bé. Estoy harta y harta. Que estic molt indignada, i com estic indignada, la setmana que ve vaig a fer un vídeo reaccionant a #Luimelia, que és l'spin-off de les xicones de la sèrie. És un spin-off que de veritat val molt la pena. Són 6 capítols d'uns 10 minuts cada capítol, més o menys, i és una fantasia. Damunt ara han renovat per 2 temporades més. O sea, what a fantasia, m'expliqueu, per favor, perquè és una fantasia. La setmana que ve comentaré Luimelia, em veureu reaccionant, que jo ja ho he vist, però he estat des que es va acabar, no, perquè després que ho vaig tornar a veure un altre dia més. Des d'abril, per lo menos, ojo, des d'abril hasta ara, el juliol, ha estat sense veure per a poder fer el vídeo reaccionant. Demostrado. Con papeles. Calígrafo. Res. Que estic molt contenta d'haver tornat a fer vídeos, perquè la veritat que ja venia necessitant això, fer vídeos, diguem com pense, o sigui, aquestes coses. I com a mi el tema del col·lectiu em toca molt de prop, perquè, clar, evidentment, ja ho sabeu tots, jo tenia que dir que estava superindignada en això, i no em pareix lògic, i és que no, sinó que la setmana que ve vaig a comentar Luimelia. A qui li agrada bé, a qui no li agrada, doncs mira, mala sort. Jo és que soy fiel a lo que siento, o sea, què vol que vos diga? Que si vas a posar-me pegues ja de que si vaig a fer el vídeo d'estes bolleres, de la sèrie de les bolleres o no sé què, mira, ets de la porta, te'n pots anar quan vulguis, per favor i gràcies. Un besito. Perquè no, jo al meu canal no vull que gent que pense així. No, perquè tal com està el panorama, haurien de començar a pensar bé i ja està. Perquè si veguereu els comentaris que n'hi ha a la pàgina de Mares para Siempre, cada volta que comenten una notícia de les 2 xicones, mira, em posen negra. Esto es una provocación. Luego decís que hablo. Poco hablo.
que si necesitan un buen semental, que si no sé qué, que si son dos hembras y necesitan un macho, y tú, pero chica, ¿pero qué piensas, muchacha? ¿Te quieres callar? Pero calla la boca, pedir això, calla la boca, no parles, no parles. Últimamente necesitas ayuda. I pues, em vaig cabellar i dic, ja sé de què parlaré el primer vídeo, i això és tot. I res, que espere que continueu així, o sea, sé que ha tardat i igualment ha perdut un munt de fans. Jo ho sé, probablement ha perdut la meitat dels fans, que ja en tenia pocs, com que si ara en tinc menys, pues veurem què fem. Quiero decir que os echo muchísimo de menos y de verdad que estoy deseando veros. No passa res, jo continuaré fent vídeos als poques fanses que es quedeu. Jo és que vos vull massa, encara que este últim any igual ha estat així. Però bueno, això. I res, espero que vos hagi agradat el vídeo, ja sabeu, si vos ha agradat li doneu like, si no vos ha agradat, pues res, no li doneu like. Que si no esteu subscrits, que subscriviu. Espera't, és així o així? Bueno, que subscriviu per així baix, que no me'n recordo que no estava que mal, súper. Pesada. Que us veig el divendres que ve, que espere que continueu així, tot això, i totes aquestes coses que solen dir en aquests casos, i res, que un besito, que passeu bon finde, i que res, que besis i abracis i el que vols us digueu. Adéu, saquerines.